Justament, l'Ajuntament de Tortosa ha dut a terme l'acostumat acte institucional en motiu del Dia Internacional de la Dona Treballadora, en aquest cas al Teatre Auditori Felip Pedrell. Han assistit fins a 9 escoles de Tortosa i dels seus pobles i, en aquest cas, l'alcaldessa Meritxell Roigé els ha dirigit unes paraules en les que ha fet referència a la importància de seguir lluitant per la igualtat entre homes i dones. Els i les alumnes, durant la commemoració, han pogut llegir frases reivindicatives que han preparat prèviament a les classes. A més, s'ha fet entrega del premi a la guanyadora del concurs de dibuix Dibuixa, què representa per a tu el Dia Internacional de les Dones, dirigit a les classes de tercer de primària de les diferents escoles. L'acte acabat amb la representació de l'obra Improigualtat d'aventures a càrrec d'espectacles Javi de Melo. Volem també que fer arribar aquest missatge als més joves i hem volgut també que ells construïsquen també a partir de la seva classe puguen fer també llegir una frase que ells mateixos hauran preparat parlant d'igualtat, parlant del paper de les xiquetes, de les dones dintre de la societat d'avui, acompanyats també d'una obra de teatre que també fa pensar als xiquets i xiquetes sobre quina és la situació que tenim a dia d'avui. Per tant, volem que totes les diferents generacions arribi aquest missatge que les dones i els homes som iguals i que, per tant, cal seguir avançant en aquesta línia i que des de l'Ajuntament així ho hem de fer.